Com a alcalde de Barcelona i president de la Fundació Mobile World Capital, em sento molt, molt orgullós del naixement de Parlem, la nova operadora de telefonia mòbil de Catalunya. Avui comença la seva activitat, una empresa que ens ajudarà a seguir avançant com a ciutat de cultura, de coneixement, de creativitat, d'innovació i de benestar. Una empresa que promourà l'ús del català i que impulsarà l'economia catalana lligada a les noves tecnologies. Barcelona és la capital mundial del mòbil, la capital europea de la innovació i un smart city de referència internacional. Gràcies a la nostra aposta potent per les noves tecnologies. Parlem és el millor exemple del que volem ser en el futur, una ciutat referent en benestar i qualitat de vida gràcies a les noves tecnologies i empreses com aquesta. Una iniciativa innovadora, catalana i propera, amb seu a Barcelona, que crea empresa, ocupació i que es convertirà en el pal de paller de l'ecosistema de comunicacions del nostre país. Per això vull fer aquesta primera trucada al seu fundador, Ernest Pérez. Sí. Felicitats, Ernest. Soc l'alcalde de Barcelona. Moltes gràcies, senyor alcalde. Et desitjo molts èxits i encerts en aquesta nova aventura empresarial tan important pel nostre país. Ho intentarem. Segur que farem la companyia més innovadora i propera existent a Barcelona. Que tingueu molta, molta sort. Endavant. Adéu-siau. Moltes gràcies, alcalde.